Fa molts anys que et porto al cor i, lluny de guardar-te rancor, et recordo amb tendresa. Vam ser amics només una setmana, però pocs cops veig l'amistat tan clara com la veia amb tu. Tan a prop, tan aviat. Tan família a primera vista. Si t'haguessis volgut quedar, quedaríem encara avui tants anys després de tant en tant. I t'hauria portat algun dia a conèixer d'improvisat a la meva altra gent preferida, perquè mai no he sabut estar-me'n d'acabar barrejant les persones més boniques que la vida em porta. Per gaudir-les de dues en dues, o de tres en tres, i deixar que la senzillesa que no saben que comparteixen les porti també a descobrir-se com les vaig descobrir jo. Només espero no haver-me equivocat llavors, entenent qui eres, i que lluny de mi portis dins la mateixa tendresa que tan clar em semblava veure quan reiem plegats, i facis bonica la vida d'aquells que sí que han pogut quedar-se al teu costat. Fa molts anys que et porto, només, al cor. Que la nostra amistat penja tan sols d'una banda, que és la meva. Que només existeixen records del passat perquè sóc prou tossut per tenir encara avui els meus braços oberts per si mai la recordes. Perquè mai no t'he guardat rancor. Ni en sabria. Però conservo les ganes d'entendre aquests records que no han pogut créixer perquè vas desaparèixer just quan eres més a prop. I encara somric quan et recordo. I em pregunto si ets feliç. I si no et durà algun dia un dubte a la vida de si no va ser estranyar la cosa de triar abandonar tant de sobte una amistat com la nostra i escollir expressament no explicar-me el que fos que d'un dia per l'altre et va dur tan lluny de mi. Confesso que encara porto dins les ganes d'escriure't com ja fa tant temps que no faig per respecte al silenci. El teu silenci. Que ja no recordo com sona després de tants anys. Però almenys volia recordar-te que la porta és oberta i que sempre ho ha estat. I recordar-te, a tu, una estona, que ja quasi no ho faig mai. I deixar escrit en algun lloc, per si de cas, que si algun dia ets tu qui recorda els nostres riures pots escriure sense cap por. Que no he volgut mai disculpes ni m'importen les respostes. Que només vull saber si estàs bé. I només si ho vols, convidar-te a parlar de la vida una tarda sencera en un bar mig perdut, mentre el te se'ns refreda de tantes històries que ens falta explicar, de tants anys de no veure'ns. Si algun dia ets tu qui recorda els nostres riures, escriu-me, si algun dia els trobes tu a faltar. Perquè llavors m'agradarà retrobar-te i tornar a ser amics just allà on ho vas deixar.